Calor excepcional, amb rècord pel mes de maig. At the moment we've got quite a significant temperature contrast. Las máximas continúan subiendo y van a seguir superando récords. Tots els aficionats en les tribunes, ha arribat moltíssima gent i els pilots també hi són, ara arriben i van cap als seus boxes, a punt per començar el Gran Premi. Coming in.